Si m'haguéssiu preguntat fa 5 anys on seria l'àudio avui, probablement hauria errat completament. El ritme de canvi crec que és tan exagerat que ja no només parlem de velocitat, parlem d'un concepte que als físics els encanta, que és l'acceleració de l'acceleració. A la resta ens costa entendre'l. El 2025 tenim prop de 5 milions de podcasts actius al planeta, amb uns gairebé 600 milions d'oïdors mensuals, segons dades d'Insider Intelligence. Són dades impressionants, però molt allunyades encara d'altres formats com el vídeo. La diferència és clara, amb el vídeo ho veurem després amb algunes dades, però precisament jo crec que això ho converteix en una oportunitat, i és que tenim molt marge, molt territori obert per innovar i per fer coses noves. I les coses en el món de l'àudio estan passant ràpid, cada cop més de pressa, i si fa 10 o 15 anys els canvis tecnològics que ajudaven a aquesta evolució doncs passaven cada 5 anys, cada 3 anys, ara la sensació és que les eines van canviant constantment o que la nostra caixa d'eines s'està ampliant constantment. I avui ho sentirem amb alguns exemples. També intentaré donar-vos unes pinzellades, trauré la bola de vidre, unes pinzellades de cap on anem i cap a on crec que podem evolucionar i quines oportunitats tenim. I ho faré basant-me en la meva experiència d'uns 25 anys com a tecnòleg i d'uns 10 anys treballant a una empresa com Spotify. Abans de començar, per això voldria, primer de tot, agrair a en Joan Camp per pensar en mi, per estar aquí, i també, òbviament, a l'Espai Sonor i a tot l'equip de producció que fa això possible. Gràcies per tenir-me. Normalment em toca parlar d'aquestes coses i d'altres coses en llocs molt lluny d'aquí, però avui és un dia especial perquè ho faig al Vallès, que és el lloc on vaig néixer i créixer. Per tant, estic molt content de fer-ho i especialment encara més perquè la Roca Umbert té una connexió especial amb la meva família. És el lloc on la meva àvia va treballar quan va arribar a Catalunya fa 70 anys. No sé què em pensaria avui ella de que avui parlem de podcast en lloc de fer fil i camises. Parlarem de l'evolució de la veu sintètica. Deixeu-me començar intentant il·lustrar la velocitat del canvi que estem experimentant en el món de l'àudio, ajudant-me d'alguns exemples relacionats amb la síntesi de veu. De vegades, per entendre una revolució, no cal llegir The Economist, no cal veure PowerPoints, simplement tancar els ulls i utilitzar alguns exemples. Ara sentim un exemple de fa 3 anys, 3, no 10, de quin estat tenia la síntesi de veu en català. La Cambra Baixa dels EUA aprova per majoria absoluta publicar els arxius d'Epstein. Aquesta veu és una veu clarament artificial, una veu metàl·lica, una locució incapaç de llegir i interpretar acrònims i molt lluny d'una entonació humana. Una d'aquelles coses que dius, això no ens substituirà mai. Insisteixo, fa 3 anys aquest era la possibilitat més avançada que teníem de síntesi de veu en català. Si saltem 1 o 2 anys endavant, tenim un altre exemple. La Cambra Baixa dels Estats Units d'Amèrica aprova per majoria absoluta publicar els arxius d'Epstein. La Cambra de Representants dels Estats Units ha aprovat aquest dimarts gairebé per unanimitat una llei per forçar el Departament de Justícia perquè publiqui els documents del pederasta multimilionari Jeffrey Epstein. Aquí hi veiem un canvi important. Aquesta peça ja no fa mal a l'orella. Hi ha ritme, una mica de ritme, una mica més de naturalitat i una capacitat limitada, però una capacitat d'interpretar coses com acrònims i alguna paraula anglòfona. Aquest avenç ja va obrir algunes possibilitats en quant a oferir nous formats de continguts i, òbviament, també ajudar a la gent que té alguna necessitat especial d'accessibilitat, gent que no hi veu, gent que no pot llegir bé. Però aquesta acceleració, aquest avenç, no s'ha aturat pas. I si anem a veure un exemple d'on som ara, on són les eines que ens porten ara, veurem aquesta evolució clarament.
La Cambra Baixa dels Estats Units aprova per majoria absoluta publicar els arxius d'Epstein. La Cambra de Representants dels Estats Units ha aprovat aquest dimarts gairebé per unanimitat una llei per forçar el Departament de Justícia perquè publiqui els documents del pederasta multimilionari Jeffrey Epstein després que Donald Trump canviés bruscament de rumb i animés els republicans a donar suport a la mesura. Això ja és una altra cosa. Aquesta veu, probablement, que per cert és d'un locutor del Baix Empordà que potser estarà aquí després, no s'ha llegit aquesta veu, és sintètica. Molts de nosaltres ens costaria discernir, ens costaria saber si això ha estat locutat o ha estat generat. Aquesta veu té matisos humans, haureu detectat algunes pauses, alguns canvis de ritme en funció del contingut que s'estava llegint. No només és que la qualitat ha millorat excepcionalment, és com ha millorat. És un canvi de paradigma total. El salt entre el primer tall i el segon era enorme, el salt entre el segon i el tercer ja és una cosa d'una altra dimensió. Aquest és el concepte que explicava abans, l'acceleració de l'acceleració, perquè aquesta tecnologia és tecnologia ara ja una mica antiga, té més de 6 o 7 mesos, imagineu el que estic dient. Però els nous models, i aquesta setmana n'hi ha hagut 3 o 4 de generació de veu, encara han evolucionat més. Abans de res, voldria fer un parèntesi per parlar d'un dels elefants que corre per aquesta habitació, un dels dos que tocaré avui, que és el tema de la bombolla de la IA. Crec que sí que hi ha una bombolla enorme. Hi ha una bombolla que esclatarà d'una manera o altra ben aviat, crec. Ja us dic, és la meva bola de vidre, no sé si això serà cert. Però aquesta bombolla no vol dir que tot s'espatllarà. És una bombolla de concentració de capital. Al primer trimestre del 2025, una sola operació, els 40.000 milions de dòlars d'OpenAI, van capgirar tota la corba d'inversió mundial de capital risc. Sense aquest moviment, la inversió mundial aquell trimestre hauria caigut un 36% comparat amb trimestres anteriors. Amb aquell acord va incrementar un 28%. 7 de les 9 rondes de finançament més grosses que va haver als Estats Units l'any 2024 van ser d'empreses d'intel·ligència artificial. I la meitat del capital risc dels Estats Units està en intel·ligència artificial. La bombolla esclatarà no per la tecnologia, esclatarà per la concentració de capital enorme en unes poques empreses. Tenim molt capital invertit i molt concentrat en poquíssimes empreses que competeixen desesperadament no per fer millor intel·ligència artificial. Competeixen desesperadament per controlar dades, infraestructura i l'accés a la informació. Competeixen desesperadament per ser el Google del segon quart del segle XXI. I com sempre, en moments d'eufòria, les bombolles es desinflen, probablement abans del que imaginem. Però a diferència d'algunes bombolles, per exemple la del blockchain, que poden deixar molta cendra, jo crec que d'aquesta en quedaran residus molt valuosos. Deixarà un llegat immens d'eines, models d'IA, tecnologia que continuaran funcionant encara que els gegants d'avui desapareguin. La clau d'això és que molta de la ciència que ha fet possibles aquests avenços de la intel·ligència artificial i la intel·ligència artificial generativa és ciència oberta, lliure i accessible. I això és la clau. Quan la pressió afluixi i el poder es distribueixi, sigui via una bombolla esclatant o sigui via l'accés a aquesta tecnologia per part de més desenvolupadors, més laboratoris, més gent que fa recerca, jo crec que tindrem un escenari més obert, més divers i més competitiu. Un escenari on creadors, mitjans i professionals podran aprofitar la tecnologia sense dependre només d'unes grans corporacions. No serà un col·lapse, serà una redistribució. Aquest progrés tan ràpid, i torno a moure'm cap al món de l'àudio, ens ha dut a una cosa molt curiosa, una cosa psicològica. És un fenomen conegut en anglès com l'Uncanny Valley, que podríem traduir com la vall inquietant, que és una idea que sorgeix als anys 70 dels científics que feien robots al Japó.
Passa quan una cosa és gairebé humana, però no del tot. Una cosa que és massa humana per ser una màquina, una cosa que és massa artificial per ser una persona. És com quan veiem un robot amb una cara massa realista o una animació 3D en una pel·lícula que sembla humana però té els ulls perduts o la mirada perduda. Amb la veu ens està passant exactament el mateix. Abans detectàvem la màquina, com hem vist al primer exemple, perquè sonava malament, sonava molt malament. No hi havia intenció, respiració, tot això. Ara passa exactament al contrari. Detectem la màquina perquè sona massa bé. No hi ha cap vacil·lació. No hi ha cap equivocació. Tot surt massa polit, seria la paraula. Hem passat de desconfiar, el contrasentit és hem passat de desconfiar perquè una cosa era massa dolenta, desconfiar perquè una cosa és massa bona, i això és correcte fer-ho. No confiem tant en la perfecció com a humans com en la naturalitat. I ens trobarem davant la paradoxa d'haver de fer coses perfectes una mica imperfectes. I, per cert, aquest és un dels èxits de la IA generativa. Tenen un factor d'aleatorietat en allò que generen que les fa semblar una mica humanes. Si fossin massa perfectes, ho notaríem massa. A partir d'aquí, entrem en la part més important d'avui, que és què farem amb totes aquestes tecnologies que tenim al nostre abast. Jo crec que no estem davant només d'un canvi tecnològic, hi ha una finestra d'oportunitat pels creadors, pel català, per la nostra llengua i pel futur del nostre i vostre sector. Parlem del segon elefant que volta per aquí, i és, ens quedem sense feina? Quan arriba una tecnologia disruptiva, la primera reacció és la por, òbviament. I ara què? I jo on quedo? I què passa amb la meva feina? Què passa amb el que estic fent? És raonable, però si ho mirem en perspectiva, la impremta no va matar l'escriptura, sinó que va fer néixer noves feines, editors, tipògrafs, distribuïdors i, sobretot, milers de milions de lectors. L'internet no va eliminar la comunicació presencial, potser per alguna gent sí, però en general no, va canviar molts canals, va oferir noves eines. El cloud computing no ens va deixar els enginyers com jo sense feina, sinó que ens en va donar molta més, massa més. L'streaming no va eliminar enginyers de xarxa, els va portar a gestionar milions d'usuaris simultanis, i el Photoshop no va matar el disseny. Tot el contrari, va democratitzar i va fer que gent que no podia permetre's tenir accés a eines molt cares, com una càmera fosca, reactius i altres coses, pogués fer coses amb la imatge. Aquest patró el repetim una vegada i una altra. Cada tecnologia elimina una part de la feina i força sovint elimina la part més mecànica, la part més perillosa, i en fa créixer una altra, normalment la que genera més valor i la més creativa i la més estratègica. I aquí és on ens trobem exactament ara amb l'àudio i amb la intel·ligència artificial. No estem davant de la mort d'una professió, estem davant d'una mutació de moltes professions, d'un canvi de recursos, i el que ens toca és canviar la nostra caixa d'eines. Tenir accés a peces més potents, més flexibles i que ens permetin construir allò que fins ara era impossible, per raons de temps, de cost, o simplement per la nostra mancança tècnica, de capacitat tècnica. El que tenim ara són les peces de Lego del futur de l'àudio. I ara que ja fa estona que em sentiu parlar, vull ensenyar una cosa, aviam si ho reconeixeu. Estem vivint un moment històric fascinant amb l'administració pública digital. Imaginem per un moment que anar a renovar el DNI fos tan fàcil com demanar un taxi amb el mòbil, que sol·licitar una beca trigués els mateixos 3 minuts que comprar un llibre a Amazon. Sembla ciència-ficció, però països com Estònia ja ho han aconseguit. Aquesta veu és la meva, una versió artificial de la meva veu, clonada a partir d'un fragment de 10 segons gravat en un micròfon que va costar menys de 40 euros un dia que estava encostipat. Això fa por, però també puc pensar que això el que em permet és dedicar el meu temps a crear millor contingut en lloc de barallar-me amb els programes d'edició d'àudio que no sé fer anar, en lloc de
barallar-me amb equipament complicat o amb equipament que és molt car. I puc centrar-me en explicar les meves idees al món o als meus amics o al que em vingui de gust. Aquesta peça de 15 segons es va generar en 2 segons i va costar menys d'1 cèntim d'euro. És una peça de Lego més avançada, amb una capsa de Lego bàsica, doncs els nens poden fer, la meva filla pot construir cases quadriculades, però quan li dones les peces així més tècniques, doncs de cop i volta pot fer ponts que s'aixequen, grues o robots que es mouen. Amb la IA passa això, peces més sofisticades que no et fan la feina però et permeten fer coses que abans no eren possibles. Una de les conseqüències més fascinants d'aquesta nova caixa d'eines és que cada cop equips més petits poden fer coses més grans. És una tendència que veiem de fa molt de temps. No és una teoria, ja és una realitat. Per exemple, Instagram va ser comprat per Facebook quan només tenia 13 persones. WhatsApp tenia 19 enginyers i gestionava milers de milions de missatges al dia. Midjourney, la plataforma de generació d'imatge, té un equip que cabria, ara ja no, ara ja és més gros, però tenia un equip que cabria en una sala de reunions. I també ho he viscut en primera persona. Quan vaig arribar a Spotify l'any 2011, un dels meus equips, amb 6 persones, gestionava 10.000 servidors. I en una empresa tradicional, fins i tot avui en dia, això requeriria centenars de tècnics. Aquella infraestructura dels milers de servidors va acabar servint continguts a centenars de milions de persones de tot el món, com sabeu. Això que semblava excepcional deixarà de ser-ho. És una altra manifestació de l'acceleració, perquè quan combinem algoritmes, eines creatives, plataformes col·laboratives i IA, un equip petit pot fer el que abans demanava una estructura molt grossa. I no és patrimoni només de Silicon Valley. És una nova lògica de producció més eficient, distribuïda i meritocràtica, on el talent pesa més que la mida i els calés. I per a un país petit com el nostre, això és una oportunitat que no podem deixar perdre. I aquí entra la nova generació de creadors, joves de Girona, de Lleida, de Tarragona, del Vallès, d'on sigui, adolescents que sovint mirem amb condescendència, que quan tenen accés a aquestes peces de Lego sofisticades, fan coses que la nostra generació ni s'hauria pogut imaginar. Si els donem accés, formació i espais, no trigarà a aparèixer talent que muntin imperis des de la seva habitació, o equips de 10 persones fent el que abans exigien milers de persones. I això pel català i pel nostre ecosistema creatiu és una finestra d'oportunitat. Aquest futur no és una promesa garantida, és una oportunitat i, com totes les oportunitats, té un risc. Hi haurà professionals que es quedaran ancorats en els processos del 2005 i ho passaran malament. No perquè siguin menys bons, sinó perquè el món haurà avançat. Jo crec que la inacció en moments de canvi accelerat és una decisió força arriscada. En canvi, qui s'atreveixi a provar, a fallar 3 cops, qui no penalitzi a la gent que s'equivoqui 10 cops, evolucionarà molt més de pressa del que imaginem. El futur de l'àudio crec que serà espectacular, però només per qui tingui ganes de reinventar-se. I en aquest nou escenari el talent suma, però el moviment realment és el que multiplicarà. Hi ha qui diu també, tornant al punt inicial del creixement de l'àudio, que l'àudio ha tocat sostre. Però les dades expliquen exactament el contrari. Com deia, hi ha uns 5 milions de podcasts actius al món, 600 milions d'oïdors cada mes i una indústria que supera els 35.000 milions de dòlars anuals, que són xifres enormes. Però al mateix temps molt modestes comparat amb les xifres, per exemple, de vídeo. Milers de milions de vídeos que circulen per internet o centenars d'hores de vídeos que es pugen a YouTube cada minut. En un món saturat de vídeo, l'àudio continua sent un territori obert, un espai
on una bona idea, una bona veu i una bona història poden sobresortir amb molta facilitat. I la meva opinió és quanta gent té una història potent o una història bona a explicar, però que és massa tímida per posar-se davant d'una pantalla de vídeo o no té les eines o els coneixements per fer l'edició i la distribució d'aquest vídeo. Jo crec que l'àudio pot obrir la porta a molta d'aquesta gent i realment l'ergonomia d'algunes eines ha de millorar perquè això sigui possible. L'àudio és un lloc on importa més el que dius i com ho dius. Jo crec que és el moment de l'àudio. I parlem d'una part que em fa molta il·lusió, que és l'oportunitat pel català. Fins fa molt poc, el contingut en català volia dir parlar només per aquells que entenen el català. Una limitació natural, estructural, òbviament, però avui està passant una cosa completament nova i pot passar una cosa completament nova, que trenca el sostre lingüístic. I, Salvador Dalí, from my cosmic mustache, I'm speaking to you from the year 2025. Artificial intelligence is the new critical paranoia of the 21st century. Si podem fer parlant Dalí en anglès el 2025, imagineu què podem fer amb un podcast fet avui, aquí, amb la vostra veu. El mateix contingut pot sortir demà en anglès, en francès, en portuguès o en japonès, mantenint la vostra veu, el vostre to i el vostre ritme. El que exportem no és només el missatge, és l'experiència del creador o creadora original. És un d'aquells moments en la història on el català pot ser no només una llengua de consum intern, sinó una llengua d'exportació de relat. I això té un efecte doble, perquè aquesta tecnologia no només ens projecta cap enfora, sinó que també obre la porta cap endins. Els catalanoparlants podrem accedir a continguts nínxol enterrats en altres idiomes i sentir-los en la nostra llengua, amb naturalitat i sense perdre massa matisos. Allò que fins ara era inaccessible, perquè només existien comunitats petites o en llengües llunyanes, remotes, de sobte pot ser proper. Davant del catastrofisme, sovint justificat, vers la nostra llengua, jo crec en una visió radicalment oposada, i és que tenim una oportunitat de fer-la créixer i de fer-la forta. Jo crec que només cal que continuem fent la nostra part, que és generar històries, explicar-nos, tenir veu pròpia, i la tecnologia es pot encarregar de la resta. Aquest, pel català, pot ser un regal, si juguem bé les cartes, pot ser un regal que no havíem tingut en moltes ocasions. I permeteu-me un moment adreçat a les persones d'aquesta sala que teniu capacitat per influir en les polítiques públiques. Roger, tu demanaves suggeriments, jo en tinc. Cada setmana llegim titulars sobre inversions històriques en IA, plans estratègics, fons extraordinaris. Sisplau, que aquests diners no acabin un cop més allà on sempre, que si destinem els recursos públics a reforçar les 5 corporacions globals que ja controlen tot, haurem perdut una oportunitat irrepetible. Aquests recursos crec que han d'arribar a qui pot transformar de veritat el nostre ecosistema, els creadors locals, els estudis petits, els enginyers d'aquí, els projectes en català i els joves que estan començant i equivocant-se. Petites empreses que amb molt poc podrien fer moltíssim. Les eines que estem veient avui no són ciència-ficció, són ben tangibles, són la base d'una indústria cultural i tecnològica que pot créixer aquí. Tenim el talent local, molt d'ell ha marxat fora, però molt d'ell ha tornat i molt d'ell vol tornar. Si li donem ales. Jo crec que ens hi juguem dues coses que no es podran improvisar a última hora, que és el futur econòmic del sector i el futur cultural i tecnològic del país. I aquesta finestra d'oportunitat única és a les nostres mans que no es tanqui abans d'hora. I construir aquest futur no requereix grans discursos, requereix prendre algunes decisions valentes i prendre-les més aviat que tard. Jo crec que els creadors i les empreses petites estan movent fitxa,
en veig molts de projectes darrerament. Crec que necessitem unes institucions que vegin això i estiguin a l'alçada. Vull parlar dels mitjans tradicionals també. Molts dels que sou aquí sabeu molt més que jo sobre el dia a dia de les ràdios, de l'àudio, dels estudis, de les redaccions. Jo només soc un tecnòleg. Vosaltres sou qui parleu amb els oïdors, qui feu programes, qui tanqueu un informatiu i qui manteniu viva la tradició sonora tan forta del nostre país. No us vinc a donar lliçons, no ho voldria mai. Vinc a compartir el que estic veient des del món tecnològic. Els que veniu dels mons de mitjans ja fa temps que conviviu amb algunes transformacions constants, més volgudes o menys volgudes. No cal que us expliqui què són els clips breus, els continguts híbrids, la recomanació algorítmica, la personalització. Fa anys que hi treballeu, que ho patiu de vegades, que els integreu, que hi adapteu les graelles, les redaccions i els formats. Vosaltres que heu patit i heu estat a la primera línia d'aquest canvi, sovint amb pocs recursos i creativitat, ho sabeu més que ningú. El que sí que està passant ara en molts d'aquests processos, que abans requerien equips, tècniques, eines especialitzades, és que avui es poden generar pràcticament en temps real i automatitzar. I per mostrar-vos fins a quin punt això ja és operatiu i no pas futurista, voldria compartir un exemple que podria sonar a qualsevol plataforma demà al matí o, fins i tot, 5 minuts després de la meva xerrada. Hola a tothom, benvinguts una setmana més. Avui us parlaré d'una conferència a què he assistit i que m'ha semblat especialment rellevant. La va donar en David Poblador i se centrava en el futur del podcast i dels mitjans sonors en un context dominat per la intel·ligència artificial. Ell explicava com aquesta tecnologia pot transformar la manera com produïm continguts, com els consumiu vosaltres i quins nous actors poden aparèixer en l'escena sonora en català. Un canvi que, si es confirma, serà profund i molt ràpid. Això és una intro d'un podcast fictici, parlant d'aquesta xerrada. S'ha generat només llegint aquest guió automàticament, amb la veu del Baix Empordà que us comentava abans. Pràcticament instantàniament, amb un cost inferior a 5 cèntims d'euro, podríem tenir tot un episodi complet amb una crònica sobre aquesta xerrada. No us vull espantar, això no és un espavilem o desapareixem, però crec que és tot el contrari, és un missatge d'oportunitat. Jo crec que podeu liderar aquesta nova etapa i no la màquina. Vosaltres, jo crec. Perquè el que fa memorables programes, els episodis, no és la tecnologia, és el criteri, és el contingut, és el format, és la veu professional. Jo crec que la tecnologia us amplia les possibilitats. I ara sí, tancant el cercle, el que sentireu ara és una peça breu, posant en solfa moltes d'aquestes peces de Lego que us deia abans, una peça musical, informativa, narrativa, creada exclusivament amb peces de Lego d'aquestes digitals noves, veu sintètica, música generada, transicions sonores, contingut local i estructura periodística, construït automàticament en qüestió de segons. Hola a tothom, benvinguts una setmana més. Avui us vull parlar d'una conferència a què he assistit i que m'ha semblat especialment rellevant. La va donar en David Poblador i se centrava en el futur del podcast i dels mitjans sonors en un context dominat per la intel·ligència artificial. Però abans, el temps. A Granollers actualment tenim 8 graus amb cel clar i una brisa lleugera. La temperatura màxima d'avui arribarà a 12 graus, mentre que la mínima serà de 3 graus. El pronòstic per a la resta de la jornada indica cel ennuvolat. En David ens explicava aquesta setmana com aquesta tecnologia pot transformar la manera com produïm continguts, com els consumiu vosaltres i quins nous actors poden aparèixer en l'escena sonora en català. Un canvi que, si es confirma, serà profund i molt ràpid. La veritat és que em va fer reflexionar força. No estem parlant només d'eines noves, sinó d'un canvi de perspectiva que ens pot obligar a repensar processos, formats i la nostra relació amb l'audiència. Molt bé. Aquest butlletí s'ha generat amb unes eines que estic desenvolupant en l'actualitat en un dels meus projectes recents, Rigora Labs,
que és justament una plataforma pensada perquè creadors i mitjans i professionals puguin experimentar aquestes tecnologies, aquestes peces de Lego d'una manera integrada. Si aquesta peça s'ha pogut generar en tan poc temps, gairebé instantàniament, insisteixo, imagineu què hi podríem fer quan hi posem dies, mesos o setmanes i quan afegim les idees, el criteri i la passió que sempre ha caracteritzat aquest país i els seus mitjans. Jo crec que la IA, lluny de ser una amenaça, és un maletí que hem d'utilitzar, però qui decideix què val la pena explicar, qui marca el to i la mirada, sou vosaltres, som nosaltres. I aquesta és la part més important. Jo crec que si fem les coses bé, aquesta acceleració de l'acceleració, que sembla imposada des de fora, la podem convertir en una oportunitat històrica, una oportunitat per construir des d'aquí, amb talent d'aquí, el futur dels mitjans sonors en català, un futur obert, potent i sobretot nostre. Gràcies.